Bé, com ja vam fer en desembre, els esports entren, però ara ja de ple, en la campanya Sentim els Parcs, esta vegada ja en els quatre caps de setmana de gener. Comencem en la plaça Joan Batista Porcar, amb escacs a la plaça, per el club, amb l'ajuda i en la col·laboració del club d'ajedrez Círculo Mercantil, en el boulevard Las Cubanyes el 10 de gener, amb habilitats en bicicleta, junta al club ciclista Costa d'Azar, en la plaça Lluís Colomeres el 24 de gener, activitats a la plaça, bàsquet a la plaça, amb el Club Amics del Bàsquet, i el 31 de gener, en el Parc Mèrida, de nou un correlín, una cursa d'orientació, que hem organitzat conjuntament amb el Club Atcon, el Club d'Orientació de Castelló. Són activitats dissenyades per a que les pugui fer tota la família, xiquets, grans, puguem fer en companyia els xiquets i la gent major, activitats pensades per a tot el món. En el 2016 retomamos la campanya Sentim els Parcs, donde las concejalías de Sostenibilidad Ambiental, Cultura, se suma también la de Deportes, estaremos presentes en todos los distritos de la ciudad, con actividades culturales, de deporte y medioambientales, y exclusivamente el último domingo de mes, actividades de dinamización medioambiental para que los niños y los más pequeños puedan realizar actividades para una ciudad más sostenible. Des de Cultura portem música a tots els barris de Castelló. En principi, el 10 de gener, en la plaça Joan Bautista Porcar, tindrem un concert de Miss Black Emotion. El dia 24 de gener, en la plaça Illes Colombretes, el concert de Castellón y Cation. El 10 de gener, en el Boulevard Blasco Ibáñez, Los Amantes. I el 31 de gener, en el Parc Mérida, actuarà Beaters Tribute Band, és a dir, els Beaters de tota la vida. En això pretenem portar la cultura no només al centre de Castelló i al Grau, sinó a tots els districtes que tenim a la nostra ciutat.